Després del ball de les quatre figures a la Basílica de Santa Maria del Pi, es reprèn la cercavila, aquest cop de comiat, fins a la plaça del Rei. El Lleó de Barcelona encapçala la cercavila, com sempre. Estem davant de l'església de Belém, a la Rambla, i ara entraran les quatre figures al carrer de Portaferrissa. Ball de la convidada, l'Àliga de Vilafranca del Penedès. Espectacular. Magnífic. Bravo, bravo, sensacional, Vilafranca. I aquí podem admirar l'altra convidada, que és l'Ovella de Castellví de la Marca,
és divertidíssima i té molt èxit, molt èxit. Bravo, bravo, Ovella de Castellví. Bravo. Fantàstic. Bravo, bravo. Ara estem a la plaça Nova, ja al barri Gòtic. Estem darrere la Catedral Gòtica de Barcelona. Impressionant. Impressionant. La Mulassa i el Lleó de Barcelona ja els trobem ballant aquí a la plaça del Rei, esperant l'arribada de les dues figures convidades.
I aquí ja podem veure les quatre figures ballant conjuntament. Sensacional. Plaça del Rei. Lleó i Mulassa de Barcelona, juntament amb els vostres convidats, la Ovella de Castellbí i l'Àliga de Vilafranca, heu ballat fantàsticament bé. Heu fet disfrutar molt a tothom. Bestieses 2022. Moltes gràcies a tothom, especialment a la Colla del Pi.